Diputats, diputades, vicepresident, primer volíem fer una prèvia i és que en aquest país alguns patim l'opressió de forma doble, l'opressió de drets i llibertats pel govern català i per la justícia espanyola. Avui, aquí fora, hi havia d'haver una concentració de protesta pels pressupostos, amb mesures de distanciament sanitàries, i el Departament d'Interior va prohibir-ho al·legant que el dret de reunió es troba suspès. Quan avui el Tribunal Superior de Justícia ha hagut de resoldre la reclamació dels manifestants, el Tribunal ha esmenat totalment el Departament declarant que no era competent perquè qui ara és autoritat governativa és el Ministeri de l'Interior. Uns ens neguen els drets polítics emparant-se en l'estat d'alarma i els altres ens eliminen les competències emparant-se en el mateix estat. Dues vies diferents per arribar al mateix estat, per arribar a la negativa del dret de reunió, un dels pilars essencials de tots aquells estats que vulguin dir-se democràtics. Ara sí, entrem en la valoració dels pressupostos. Ens presenten uns pressupostos caducs i abocats a modificacions, concebuts fa 6 mesos i que no tenen ni tenien en compte les necessitats actuals d'un poble que encara pateix els efectes de la crisi financera del 2008. Una crisi que va haver de suportar la majoria popular i treballadora a costa de privatitzacions i retallades, en especial les dones. Arribem a aquesta situació amb altes taxes de precarietat, pobresa i desigualtat. I això és conseqüència de retallades i privatitzacions que maten i que tenen conseqüències. Avui són les treballadores precaritzades les que han de sostenir la situació d'emergència sanitària sense els recursos necessaris, amb la càrrega i l'estrès emocional que això suposa per les professionals i sobretot per les més vulnerables, la gent gran, els infants, les persones amb discapacitat, les persones amb malalties de salut mental. Un dia els aplaudiments es convertiran en resposta organitzada. Ahir les treballadores de l'Hospital Clínic es manifestaven sota els lemes «Retallar en sanitat és assassinat». No som heroïnes, som treballadores. Es fa molt difícil entendre per què a l'inici d'una crisi econòmica, ecològica i social sense precedents, el govern, conjuntament amb Catalunya en Comú Podem, perseveren en l'aprovació d'uns pressupostos que prioritzen el pagament del deute als bancs per sobre de l'educació, la sanitat o els serveis socials. La partida més elevada i que més creix de tot el pressupost és la partida destinada al pagament del deute. En concret, aquesta partida creix un 75% si la comparem amb els pressupostos del 2017 i un 31% si la comparem amb els executats del 2019. Un total de 10.500 milions d'euros més que les partides d'educació o d'afers socials conjuntament. Veiem que avui ens parlen d'un pla de xoc social, però és que el pla de xoc social ja fa molt de temps que l'estan treballant els moviments socials. Ha parlat la senyora Albiach d'agents econòmics, de patronals, de les que saben d'economia feminista, però també potser hauríem de parlar dels moviments socials que fa temps que es reuneixen per traçar aquest pla de xoc, que són treballadores i usuàries dels serveis públics i que coneixen molt bé i de prop les necessitats d'aquests serveis. Diuen també que fer aquest pla de xoc és millor sobre uns pressupostos que suposen 3.000 milions d'euros més sobre els pressupostos prorrogats. Doncs sí, sobre els pressupostos prorrogats, però no sobre els pressupostos de l'any passat. Expliquin a la gent, aleshores, per transparència, que d'aquests 3.000 milions d'euros vostès ja se n'han gastat 1.700 amb els pressupostos prorrogats de l'any 2018 i el 2019 i que aquests són diners que, malgrat surten consolidats, ja no hi són. Expliquin que dels 1.300 milions d'euros restants, la majoria aniran a parar a pagar les obligacions amb les treballadores públiques que fa temps que se'ls hi deuen. Expliquin també que el que s'obri anirà a cobrir la despesa tendencial. I què és la despesa tendencial? Doncs, per exemple, en sanitat, si hi ha un envelliment de la població, hi ha un creixement de la població, doncs la sanitat costa més diners prestar-la i, per tant, això se li diu creixement tendencial de la despesa, a la que se li ha de fer front perquè les coses es mantinguin tal i com estan. Expliquin també que aquestes despeses s'haguessin produït de la mateixa manera en un augment en uns pressupostos prorrogats.
També ens diuen que 900 d'aquests 3.000 milions d'euros es destinaran a salut. En canvi, Josep Maria Puig, secretari general de Metges de Catalunya, en un article al Crític afirma que s'han generat falsos titulars i ens explica de forma molt clara que aquests pressupostos no reverteixen ni tan sols les retallades. De fet, concreta que el pressupost destinat a salut és de 86 milions d'euros menys si el comparem amb el de l'any 2010. I afegeix que hi ha hagut una inflació del 16,3% a Catalunya que s'ha d'arrestar dels comptes i que, per tant, el pressupost real és d'aproximadament 8.190 milions d'euros, que són 1.700 milions d'euros menys que els que es tenien previstos per al 2010. Esquerra i Catalunya en Comú Podem ens diuen també que aquests pressupostos reverteixen les retallades en tot el sector públic. De fet, la senyora Albiach diu que aquests pressupostos volen dir educació, sanitat, residències... Doncs mirin, en l'àmbit de la sanitat no només hem pogut comprovar que aquests pressupostos no reverteixen les retallades, com bé ja dèiem, sinó que els col·lectius en lluita, com per exemple Marea Blanca, FOCAP, Rebel·lió Primària, denuncien que els pocs recursos que contempla el pressupost es destinen a afavorir els criteris de protecció d'interessos privats per sobre del bé social i la sanitat i salut públiques. De fet, un exemple clar són els 43.400 euros que destina el govern a la sanitat privada per UCI. Tots aquests col·lectius reclamen un sistema sanitari de provisió, titularitat i gestió 100% pública com a única garantia d'un servei de qualitat. En el mateix sentit, també es manifesten en l'àmbit sociosanitari treballadores del servei d'atenció domiciliària i de residències de gent gran. En l'àmbit de l'educació, la comunitat educativa denuncia que els pressupostos consoliden el model de gestió público-privada on la xarxa pública i la privada coexisteixen amb els mateixos drets i que això avança cap a la privatització de la sanitat. Denuncien que s'incrementa un 8% el finançament dels centres de titularitat privada concertada malgrat la disminució de l'alumnat en aquests centres i que això representa el doble de l'increment del total del pressupost d'educació. I també denuncien que els centres educatius reben encara un 19% menys del pressupost que rebien l'any 2010 i no disposen dels recursos humans i materials necessaris per atendre l'increment d'alumnat ni per garantir l'educació inclusiva i asseguren que aquests pressupostos tampoc en l'àmbit de l'educació reverteixen les retallades. En l'àmbit dels serveis socials, usuàries i treballadores denuncien que els pressupostos consoliden un model de gestió que permeten que grans empreses, a vegades sota l'aparença de falses cooperatives o entitats sense ànim de lucre, s'enriqueixen amb les més vulnerables. Afirmen que no només precaritza les treballadores aquest model, sinó que estigmatitza les persones usuàries i en deixa moltes altres fora del sistema d'atenció social. Per altra banda, la xarxa per la conservació de la natura denuncien que si abans aquests pressupostos eren insuficients, ara encara són més insuficients i deixen sempre les polítiques ambientals com a polítiques de segona. Per altra banda, volem deixar clar que hem presentat centenars d'esmenes a aquests pressupostos, perquè després no diguin que només critiquem i que no fem propostes. No se'ns ha aprovat cap ni una. Vostès tindran avui l'oportunitat de votar-les novament, al final d'aquesta sessió. Tenen l'oportunitat de destinar 5% de la partida del deute per respondre a necessitats socials urgents. 500 milions d'euros per una renda garantida universal. 20 milions d'euros per l'enfortiment del sector públic. 20 milions més per a reactivar el teixit econòmic i productiu del nostre país. Un teixit econòmic amb retorn social i ambiental, perquè no depenguem de sectors tan volàtils com l'automoció, el turisme o la construcció. Per poder respondre a totes aquelles autònomes del petit comerç, a les cooperatives que s'han vist obligades a baixar les seves persianes, a les que vostès només han destinat 7,5 milions d'euros. Tindran també l'oportunitat d'aprovar un fons transversal dotat de 20 milions d'euros per garantir i ampliar el parc públic d'habitatge. Els hi proposem una reforma fiscal valenta que ataqui el 4% de la població més rica. I mirin, no sabem a quins interessos responen aquests pressupostos, no sabem a quins interessos responen els vots que donarem llum verda avui aquests pressupostos. Però deia ahir la consellera de Presidència que és moment de deixar de banda interessos partidaris i partidistes. Ho ha repetit avui el vicepresident. I precisament per això nosaltres votarem en contra d'aquests pressupostos, perquè són una nova condemna a les classes populars. Així ho han denunciat més de 100 entitats que conformen la Plataforma en Defensa dels Serveis Públics, l'antiga plataforma en contra de la Llei Aragonès. Ho farem per responsabilitat amb les treballadores de la sanitat i les que sostenen els treballs de cura en condició
condicions d'extrema precarietat. Ho farem també per les xarxes comunitàries que davant del capitalisme i el patriarcat, que tot ho trinxa, tot ho construeixen, per les que avui s'organitzen davant del racisme institucional i la imposició d'un estat policial que juga amb la por de les més desprotegides. Nosaltres votarem que no a aquests pressupostos. Acabo, president. Avui la disjuntiva està entre rescatar la gent o servir els interessos d'uns pocs. Pensin en les famílies sense feina, en les joves sense projectes vitals ni expectatives, en la por a no omplir la nevera, en l'angoixa de preguntar-se quan trucarà el del banc per no pagar un rebut. Davant de cada desnonament, cada privatització i cada acomiadament, les veus, avui silenciades i maltractades, es convertiran en resposta organitzada.